Fa dies que no estic bé, doctor. Home, després del paperot que va fer a Salvados no m'estranya. No em referia a això. Des de dilluns que noto una sensació estranya aquí darrere. I quins símptomes li provoca? És com si ja no tingués la mateixa força d'abans. Em podria descriure el que sent? Sí, és com un cop d'aire incòmode. És... Com si algú li estigués bufant darrere l'orella? Exacte. Com ho sap? El que vostè nota és... l'alè de les rimades al clatell. Oh! Ho notes? És l'alè de la candidata més votada segons les enquestes. Estic això de ser la presidenta de la Generalitat. D'aquí 15 dies s'haurà acabat dividir famílies i crear fractura social a Catalunya. Però digui-li alguna cosa, no? És que no em surt res, no ho entenc. A veure els reflexos. Que ja ha picat? Ho veu? Els independentistes no reaccionen als problemes de la Catalunya real. Ells només saben adoctrinar les escoles amb llibres de text com aquest. Ah, no. Per aquí no passo. Això no és un llibre de text. Això és un llibre del Club Super 3 de fa 15 anys. Exacte! I què serà el proper? Dir que el Petri demanava la llibertat dels presos polítics per anar de groc? Continuï. Miri, la senyora Rovira es va equivocar parlant de violència, però vostès estan disposats a fer el que calgui. Què vol dir el que calgui? Deixar els candidats a la presó o a l'exili. Aprofitar el 155 per endur-se les obres de Sixena. Prohibir el groc a les fonts, els llums de Nadal. Home. O sigui, no només s'adoctrinen a les escoles, ara també als caps. A la junta electoral que vas. Perdoni, no volia ficar-me a la seva feina. I ara? El seu discurs ha estat impecable. No li faria pas il·lusió fer una campanya electoral? No pateixi, que jo el substitueixo. Però vostè té traça diagnosticant? La mateixa que debatent?